Endivinalla. S'alça la primera i quan s'ha arreglat, vesteix la mainada, prepara esmorzars, porta els nens a escola i va a treballar. Ara és secretària, sèria i eficient, o petita empresària, potser dependenta, que amable i atenta serveix als clients. Més tard, reina a casa. La mà dreta endreça, l'altra treu la pols, omple la banyera, vigila els fogons i els nens que no paren. Doncs no tenen son. Quan la nit arriba, prodigi constant, en un instant màgic, aquest ser magnífic transmuta en amant. Qui és? És tan evident que tots ho sabem. Seria gran cosa si un dia adopteu. Dia de la dona treballadora.